Us ensenyem com funciona el joc de les cartes energètiques. Per començar, res millor que veure el tipus de cartes que ens trobarem. Tenim dos tipus de cartes: cartes de generació, cartes d'acció. Les cartes de generació són de 6 tipus. Cada tipus es correspon amb un tipus de generació diferent: eòlica, hidroelèctrica, solar tèrmica, nuclear, tèrmica convencional, tèrmica de cicle combinat. Les cartes de generació consten dels diferents passos que ha de seguir una central per generar energia. Les generacions renovables tenen un total de 8 cartes i les convencionals en tenen 10. Cada carta de generació té informació a l'anvers i al revers. Són de color blau. A l'anvers hi ha el nom de la generació corresponent, un dibuix sobre el procés i el nom del procés. Al revers hi ha el nom del procés, informació sobre el procés. Les cartes d'acció són de color taronja i també contenen informació a l'anvers i al revers. Al revers hi ha el tipus de carta, un dibuix que simbolitza l'acció i el tipus d'acció. I al revers hi ha el nom de l'acció i l'informació de l'acció. Ara que ja hem presentat les cartes, explicarem el funcionament del joc, que és molt senzill. Poden jugar un màxim de 3 equips o persones. Cada equip disposa de 2 tipus de generació, una renovable i una altra de convencional. El professor o màster reparteix les cartes que estaran separades per tipus de generació. Les cartes estan barrejades en una única pila i els participants no les poden tornar a barrejar. Així doncs, cada grup tindrà 2 piles de joc, 2 generacions, i una carta d'acció que es guardarà sense que la resta dels grups la vegin. El màster guardarà la resta de les cartes d'acció per repartir-les i recollir-les quan es facin servir. Comença un grup segons la lliure elecció del màster. La finalitat del joc és ordenar els processos de generació, és a dir, posar les cartes de cada generació en l'ordre que els correspon. Per tant, al final del joc, l'equip guanyador tindrà 2 files de cartes, una per cada generació que li hagi tocat muntar. Les cartes de generació no es poden intercanviar, és a dir, el generador de l'eòlica no es pot fer servir a la tèrmica convencional. Com es tiren les cartes? La primera tirada és la més senzilla, ja que la carta es posa a la zona de joc. A la segona tirada, l'equip ha de decidir si va abans o després de la carta que hi ha a la zona de joc. Si s'encerta la posició, perfecte. Si no, s'ha de recollir la carta i posar-la al final de la pila de generació. En els torns següents, els participants han d'anar col·locant la carta en l'ordre que els correspongui de la generació i, si fallen, no poden tornar a tirar fins al següent torn. Com es juguen les cartes d'acció? Les cartes d'acció serveixen per donar les variables que es produeixen en el dia a dia del món de la generació. Quan un grup juga la carta d'acció, no pot tirar la carta de generació si no és que la carta d'acció ho marqui. Per poder agafar una altra carta d'acció, s'ha de perdre un torn de tirada, és a dir, que s'agafa una carta d'acció nova i no es tirarà cap altra carta de generació. Les cartes d'acció es poden utilitzar per perjudicar els contrincants o per ajudar tant els contrincants com a un mateix. Qui guanya? L'equip guanyador és aquell que aconsegueix muntar les 2 línies de generació dels 2 processos de generació amb què ha hagut de jugar.